Bé, doncs en el marc del segon congrés d'Eurecat i sota el lema El futur de la nostra indústria tenim amb nosaltres a Daniel Altimira, que és el president d'Eurecat, del Centre Tecnològic Eurecat. Moltes gràcies per atendre'ns. Ja que parlem d'això del futur de la nostra indústria, vull dir, podríem donar 3 idees que defineixin la indústria catalana a partir del que s'ha explicat a les sessions d'avui? Gràcies, Albert. La veritat és que sí. Jo crec que algun de les fites, no? Dels valors que acaben definint quin és l'actiu principal que té la indústria catalana podrien ser la perseverança, no? És a dir, aquelles ganes de treballar continuadament per superar els reptes i problemes que van sorgint. Un altre podria ser també la innovació, perquè sempre ha tingut aquest ADN, l'empresa catalana, de superar els reptes per poder oferir millors productes, millors serveis cap als seus clients. I un altre, que també jo crec que defineix molt a la indústria catalana, és el fet aquest de compartir i exportar aquells productes o aquells serveis que des d'aquí es fan, no? Si analitzem, sempre han tingut aquella capacitat d'exportar tota la gran part del que fem, perquè d'aquesta forma es dona més continuïtat a la indústria en tots els àmbits. A més de presidir Eurecat, sou empresari, per tant, sou una persona molt adient per respondre a una pregunta que és: podríem concretar beneficis d'innovar? Sí. Jo crec que aquí va molt alineat, per un costat, els reptes que s'afronta la petita, fins i tot, o mitjana empresa catalana, que és gran part de les empreses que tenim aquí al territori català, i la forma de com superar-los, al final hi ha el neguit o la por per part de molts empresaris de com afrontar aquesta innovació, sobretot tecnològica. Ve a vegades per desconeixement, ve a vegades per manca de tenir la capacitat d'invertir per poder crear aquests departaments d'innovació, i jo crec que aquí Eurecat juga un paper molt important, perquè al final intentem des d'Eurecat dur a terme aquells departaments d'innovació, desenvolupament i d'innovació que les empreses que no poden tenir. Llavors, crec que està molt alineat el fet de tenir aquestes multitecnologies i multicapacitats per afrontar diferents reptes que les empreses catalanes poden tenir avui en dia. Reprenent una mica el tema del lema del Congrés, del Congrés Eurecat, com descriuríem el futur de la indústria catalana? Com estem i cap on anem, cap on va? Un sector, que estem parlant, heu dit una xifra de més de mig milió d'empreses, més del 99% són pimes, no? Sí, correcte. Hi ha variacions de nombres, alguns bases de dades parlen de 600.000, avui aquí estem parlant de 580.000, però estem sobre aquesta llindar. La veritat és que, les petites empreses, com dèiem, ens trobem amb aquest problema avui en dia, sobretot la incertesa. Hi ha unes situacions geopolítiques que realment són molt variants i que no tenim i no sabem cap a on anem. S'ha parlat de l'electrificació de la mobilitat, avui, per exemple, en el fòrum, però a la contra no hi ha una sèrie de regulacions que facilitin tampoc aquesta electrificació de la mobilitat. Per tant, unes inversions que estan fent grans empreses, a la contra es generen amb problemes per l'hora de comercialitzar aquells productes. I al final aquí, les petites empreses, si anem intentant alinear aquelles empreses tractores, com poden ser el cas d'un fabricant d'automòbils, hem d'anar alineats. Si no hi ha aquesta alineació, per mi és un problema de cara a futur. Com definiríem també el futur de la nostra indústria? Crec que ha de ser tecnològicament avançada. Ja s'ha estat parlant durant el Congrés molt de l'informe Draghi, de l'informe Letta, amb els quals ja es defineix que realment la innovació ha de ser aquest pal de paller per realment dur a terme la superació dels reptes. També s'ha parlat de riscos. En quina situació estem? Com aborda la indústria catalana la gestió dels riscos? Jo crec que el que està a l'abast de les empreses és limitat, perquè aquí moltes vegades els riscos els controlen més o grans corporacions o en ocasions administracions o fins i tot reguladors internacionals. Les empreses podem prendre decisions d'inversió o de dur a terme algun desenvolupament tecnològic, però a la contra estem limitats en cobrir unes normatives locals, autonòmiques, nacionals o europees. Jo crec que aquí cal que hi hagi una fidel presa de decisions
i una estabilitat amb les mateixes a nivell regulatori, i després també un altre punt cabdal és el tema de la fidelització i del talent, no? O sigui, com capacitar aquesta gent per realment atendre tot el que les empreses necessiten per poder dur a terme els seus projectes. I poder avançar cap al futur. Doncs Daniel Altimira, president del Centre Tecnològic Eurecat, moltes gràcies i enhorabona per l'èxit de la segona edició d'aquest congrés i espero que ens veiem a la tercera. Gràcies a vosaltres, Albert, i un plaer, com sempre, estar aquí.